El Consell Municipal de la Dona de Badalona ha decidit per unanimitat donar el 12è Premi Trencant Invisibilitats 2014 en la seva modalitat individual a la senyora Clara Bayo Vega, periodista i responsable del recolzament. Periodista i responsable del diari digital de notícies Badanotis per la seva tasca de donar a conèixer la vida social i cultural de Badalona en clau de dona. Clara Bayo és periodista, fundadora i directora del diari digital Badanotis, professional també de la ràdio a l'emissora Ona Mar. El periodisme social i cultural és una de les seves passions, sempre disposada a col·laborar en la difusió de totes aquelles notícies relacionades amb activitats de dones o dirigides a elles. La seva implicació en tots els temes relacionats amb la dona queda reflectida en la creació del diari digital de 2 espais d'entrevistes fetes i protagonitzades per dones. Amb mirada de dona i videoentrevista es dona visibilitat i veu a diferents dones de totes les edats i de tots els barris, que expliquen les seves vivències i aporten la seva experiència des d'una perspectiva de gènere i així poden deixar la seva petjada en la història de la ciutat. Entrega el premi la senyora Montserrat Salgado. Moltes gràcies. I pots dir unes paraules, evidentment, i totes les que vulguis. Primer de tot, moltíssimes felicitats a la Fundació SICE per la gran tasca que feu i és un premi molt merescut. Moltíssimes gràcies al Consell de Dones de Badalona, a totes i tots els que heu cregut en mi. És per mi un orgull rebre aquest premi perquè em dona l'empenta necessària per continuar treballant en la meva tasca social, en aquesta tasca tan necessària. Aquest penso que és un reconeixement per a totes les dones, per a totes les dones periodistes que treballen dia a dia en unes condicions a vegades últimament amb precarietat. La conciliació laboral i familiar és molt difícil, però ho aconseguim. Tot i això necessitem més implicació per part de les administracions a l'hora d'aquesta igualtat d'oportunitats. També és un reconeixement, jo volia dir, al periodisme social, que és aquell que dona veu a les dones, dona veu, per exemple, a les dones com a protagonistes de la història de la societat i, per tant, també com a protagonistes de l'actualitat. Per això, moltes gràcies. Voldria, si em permeteu, dedicar una mica aquest premi a la meva família, a la meva parella, a totes les dones que heu après molt de vosaltres i també i en especial als meus pares perquè m'han inculcat els valors que intento aplicar dia a dia en la meva feina i en la meva vida. Valors com la superació, la paciència, la perseverança, la solidaritat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Clara. Un fort aplaudiment també pel Consell Municipal de la Dona, sisplau. Voluntàries que fan molta feina, que sembla que no hi siguin, però fan molta cosa. Moltes gràcies.